Benvingudes a la presentació del llibre Incident Zombi al Cap de Creus, Operació Ra. Però abans de tot vull agrair-vos el vostre interès i la vostra companyia en aquesta estona que dedicarem a la literatura de quilòmetre zero. Us haig de confessar que em fa molta il·lusió poder dirigir-me a vosaltres en aquest indret portenc tan reconegut. Encara que jo sigui un potabrut, no puc negar que m'he passat més de mitja vida aquí al port. I aquí, al carrer Castellà i al carrer Mirandola, és on s'hi fan i desfan les trames principals d'aquesta batalla contra els zombis. Referint-me als meus treballs literaris anteriors, haig de reconèixer que després del Recull casolà, que era un llibre lingüístic i molt tècnic, escriure aquest, el Llançar Paral·lel 80, que també es va maquinar i es va coure aquí al port, em va permetre molta més llibertat creativa. Us estic parlant d'aquest llibre perquè és d'ell d'on neixen les arrels d'aquest present incident zombi al Cap de Creus. És d'allà on recuperem la trama del dimoni Màcula Escura, de l'arquebisbe Cansalata i el comissari Héctor Frutos. Per què he triat casa nostra com a escenari? Doncs perquè he arribat a la conclusió que és un dels llocs més interessants i complets on hi poden passar extraordinàries aventures i que res ha d'envejar altres terres. Disposem de valls i muntanyes visualment encisadores, amb paisatges guarnits en planures, volcans i boscos feréstecs. També tenim una meteorologia tan benèvola com furibunda. Tenim pobles amb tipisme que van de la invasió turística que els fa intransitables a la més buida solitud. I l'incomparable mar d'una costa agresta meravellosa banyada per un mar cristal·lí i extrem. I el Cap de Creus, que és un prodigi natural. Tenint tot això, quin altre millor amfiteatre natural hi pot haver per a rescatar un misteriós derelicte mil·lenari? Doncs no n'hi ha cap altre, em responc a mi mateix. Però calia seguir el protocol literari i, a part d'aquests espais naturals, per desenvolupar la història em feien falta unes certes infraestructures imprescindibles. Les més importants serien una biblioteca, unes instal·lacions militars, un quarter general on comandar les accions a la zona i una institució religiosa rellevant. I tot donant una mirada al voltant, vaig adonar-me que ho tenia tot a mà. A Parlada, una biblioteca extraordinària dins d'un formidable castell. A Sant Climent Sescebes, una base militar imponent. A Figueres, un adient quarter de la Guàrdia Civil on hi encaixava el bastiment per establir el comandament operatiu des d'on coordinar algunes fases de l'incident. I a Girona, com no, el seu secular bisbat, on hi transcorreran alguns dels principals esdeveniments del relat. Però hi ha Llançà. Aquí no hi tenim grans infraestructures ni bastions centenaris. A part de ser un poble pesquer de vinyes i olivassos, hem esdevingut un municipi eminentment turístic, on molts dels estiuejants que han escollit aquesta vila com segona residència des de fa anys ja són com de casa. Calia posar de manifest aquesta dedicació de servei. A la fi, la nostra espectacular regió es convertia en l'escenari perfecte per la novel·la. Bé, passem a parlar seriosament del resultat final i del llibre pròpiament. A les primeres planes de l'exemplar podeu veure que l'he dedicat a la pel·lícula Rec i al policia de manga Kankichi Ryotsu. A Rec perquè sempre he trobat un fantàstic treball amb zombis, i a Ryotsu perquè és un poli tan entranyable com destralent, amb unes aspiracions per les que treballa intensament, però sense oblidar mai la bonomia, i a més comparteix certes peripècies amb un dels policies del llibre. Seguint el guió, els protagonistes ja establerts s'hi afegeixen uns nous col·laboradors, alguns obligats per les circumstàncies. Tots ells, de manera accidental, es veuran embolicats en una aventura a la mar damunt, on Llançà, el Far de Vol, el Port de la Selva, Parlada, Figueres, Girona, Olot i un munt de pobles veïns formaran un mapa mortal en el que s'haurà de combatre el mal negre i el seu braç executor sobre la terra, els infectats redivius. Amb tot, la novel·la intenta ser alguna cosa més que una crònica de terror que en una nit fosca i solitària us faci mirar de reüll totes les cantonades.
Òbviament que alguns passatges, atesos els estremidors esdeveniments, són foscos i sinistres, o angoixants i corprenedors, però la narració també prova de presentar velades reflexions sobre el judici a l'aparença de les persones, el dolor que ens poden imposar els éssers estimats, els límits de la nostra pròpia maldat, la consciència de llibertat, de supervivència de l'espècie, o la indefugible pregunta d'on venim i on anem, interpel·lacions que són innates als humans en qualsevol dels seus estadis. Per tant, no revelaré cap secret crucial si us dic que al llibre hi podeu trobar una referència de Pere Calders, un toc dels Pastorets i un encanteri tan ancestral i remot com proper i coincident. Evidentment, i com no podia ser d'altra manera, continuo perseverant amb la meva intenció de promoure la supervivència dialectal en l'escriptura. A les parts descriptives i a les parlades per protagonistes locals he respectat les paraules i les formes verbals pròpies de la nostra contrada, aconseguint mantenir la narrativa propera al lloc dels fets. No així els diàlegs dels personatges forans, que al no ser-los natural quedava impostat. I bé, ja no em podria allargar més. La meva intenció és que de la mà d'un argument sòlid i àgil, amb girs inesperants, pugueu gaudir de com els protagonistes se les empesquen per lluitar contra un dimoni, zombis, espies, agents secrets, perilloses corporacions eclesiàstiques, foscos interessos militars i malèvoles multinacionals. Ho faran amb modestos recursos, però amb perspectiva i perspicàcia, posant damunt la taula el valor i la determinació que se'ls reclama als implicats en aquelles hores fosques. Moltes gràcies a tots.